L'Ajuntament d'Esplugues ha aprovat els pressupostos amb els vots favorables del PSC i Convergència i Unió. Iniciativa que s'ha abstingut també ha permès que tiressin endavant. El pacte entre les tres formacions ha permès aprovar un pressupost de 38 milions d'euros, un 2% menys que l'any passat, amb tres prioritats clares. Adequats als moments en què estem, hi ha evidentment tres pilars fonamentals. La creació d'ocupació, la promoció de l'activitat econòmica i l'atenció social. Promoció econòmica a tots els nivells, intentant impulsar l'activitat econòmica de les grans empreses, dels polígons industrials, de les petites i mitjanes empreses, dels comerços, dels emprenedors i de les cooperatives. A més de la promoció econòmica, l'acció social i l'ocupació completen els pilars del pressupost. Dos objectius que ha tingut clars Convergència i Unió a l'hora de donar-hi suport, afegint-hi també l'eficiència. Retroactiva sobre aquestes dues grans àrees, riquesa i persones, i per tant enteníem que les dues grans àrees havien de ser prioritàries en el control, en la gestió i en l'eficiència. Hem de ser valents, que hem de ser desacomplexats i que la dura situació requereix que hi hagi consens i unitat amb tots els partits polítics. En l'acord, Iniciativa ha fixat mesures de transparència en la gestió a través de la pàgina web, millores en la tarifació social i beques menjador, la participació ciutadana i l'ordenació de la plantilla laboral de l'Ajuntament. Els ecosocialistes s'han abstingut. No és un sí perquè no els hem confeccionat del tot. Hi ha partides que no hi estaríem massa d'acord o no del tot d'acord, com les partides, per exemple, de cooperació, que nosaltres volem mantenir un 0,7 i aquest any s'ha rebaixat a un 0,60 i alguna cosa. PP i Esquerra Republicana han votat que no. Els populars han criticat els sous de l'alcaldessa i el primer tinent d'alcalde i la dedicació exclusiva de 5 regidors. Lamenten també el poc marge de negociació que han tingut. Des d'Esquerra han criticat la manca de concreció en inversió que preveu una despesa d'1.700.000 euros als barris sense definir. Hem fet 5 propostes i cap d'elles ha estat a bé que el Partit Socialista les agafés. Una d'elles era que la portaveu, l'alcaldessa, no cobrés més que el nostre president. També la dedicació absoluta que tenen molts regidors. El govern ha perdut molt de temps, des del mes de setembre fins al mes de desembre, per poder elaborar un pressupost i consensuar-lo. A part, hi ha coses que entenem que potser són estètiques, com el tema de mantenir les aportacions que es fan als grups municipals. Amb tot, els republicans obren la mà a futurs acords. El gruix del pressupost se'n va amb la despesa corrent. Aquest any, a més, amb Fira Esplugues, i la inversió baixa un 10%. Els ingressos estan condicionats per la incorporació al pressupost de les variacions de l'IBI, la baixa activitat econòmica i les menors aportacions d'altres institucions.